Anys que estic posat en una guerra que vaig fer, una guerra que desgraciadament no guanyarem mai, que serà retornar una mica el que la societat m'ha donat. Ara fa 2 anys em vaig posar d'acord amb Rotary per ajudar a aconseguir vacunes per la polio. La meva mare m'havia apoyat sempre amb la meva pintura i no va poder veure la primera exposició meva. I després hi vaig escriure el llibre, carta a la mare, que li explico el que he fet durant aquests 40 anys que he fet aquest llibre, que senzillament és una carta que li faig a la mare. He tocat molts temes, he tocat moltes coses, com ella ha dit abans, era una pintura més sense compromís, i cada vegada crec que els artistes tenim d'agafar més compromisos i que la nostra pintura pugui ser de denúncia, de provocació, i que faci pensar més a la gent. Sempre he pensat que el que feu els artistes és d'una delicadesa que altres persones no podem tenir aquesta capacitat, però que ens permeteu admirar-la. I jo et voldria dir, com a alcaldessa de la ciutat de Sant Cugat, que són moltes persones a Sant Cugat que admiren la teva obra, que a través de la teva obra han pogut veure la bellesa, que la teva mirada contemplativa ha ajudat a que molts puguem entendre què significa la mirada contemplativa de l'espai, de l'aigua, de la llum, de la transparència, i que com a ciutat nosaltres avui doncs et volem fer un gran, gran homenatge.